Jo vull saltar de l'helicòpter, i l'abogat m'anava fent així. Vaig anar a la Generalitat. Em vaig jugar la vida. Em diu, senyor bisbe, li donem permís per fer l'autor. L'abogat en Boades, un especialista en el món de la nit, el que defensa tot de discoteques i tot, un gran amic meu, i em diu, això no els hi diguis, eh? Dic, doncs els hi diré. A veure, senyors, a l'últim còctel que faré, compliré 25 anys del còctel, ja me sembla bé, me retiro i plego. Però vull arribar amb helicòpter i vull que me'n firmeu un permís conforme arribo amb helicòpter. I bueno, vols arribar a la platja? Dic, no. Jo vull saltar de l'helicòpter, i l'abogat m'anava fent així. Em va dir, bueno, ja ens ho pensarem, però això és una mica arriesgat. I em van donar permís. Quan van sortir d'allà, l'abogat em va dir, estàs com una puta cabra, els hi tenies que haver dit que arribaríem a la platja, doncs a la platja encara més perillós. Dic, què collons? A més, jo vull recrear l'Apocalipsis Now, la música de les Valquíries i després fa surf.